Espera un moment, espera un moment. Si ets de les Terres de l'Ebre i te vols informar de tot el que passa a les nostres terres, però resulta que mira, que tens pressa, que no pots, que t'agobies, no te preocupes. Jo t'informo en un plis-plas, te deixes d'agobiar o no, allà tu, i ja està. Vinga, va. L'informatiu express. Adelante, Manolete. Avui és dilluns del 2024, és el dia 295 de l'any i mos queden 71 dies per acabar-lo. És tardor a l'hemisferi nord i primavera a l'hemisferi sud. I avui és el dia mundial de l'estalvi de l'energia, dia mundial de l'enginyeria clínica. I així com a dia raro, també és el dia de la tornada al futur. Perquè és el 21 d'octubre, Martin McFly va viatjar al futur, però és una pel·lícula. Així que no mos xifléssim. I un 21 d'octubre del 1964, el naturista i divulgador Félix Rodríguez de la Fuente, vos en recordeu, va guanyar unes jornades internacionals de cetreria a Espanya, i aquest fet el va marcar per aprendre la decisió de dedicar-se a la divulgació en la cura del medi ambient en una Espanya sense conscienciació en aquestes dates. I anem amb les notícies. Aquest divendres el Centre Cívic Ruiz Salgado s'ha celebrat el Dia de la Policia Local i Protecció Civil. I què s'ha fet, te preguntaràs? Pues no te preocupes, que jo te contesto. Se van donar condecoracions a cascoporro. Mira, 4 caporals, 4 agents i un voluntari han rebut reconeixements perquè, clar, si detens gent amb cocaïna i heroïna o atures assassins o detens a gent que va en patinet per damunt de la cera, pues és que alguna cosa estàs fent bé. A més, l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, va aprofitar per dir que tot va perfecte i que compraran més cotxes, més pistoles electroxocs i que la comissaria nova ja està en camí. Pues així que, aplaudir. No, és que no, ja està, pues bé. I atenció, perquè ara agafeu-vos bé la cartera, perquè l'Ajuntament d'Amposta ha aprovat finalment un 12,5% d'increment en el rebut de la brossa per al 2025. O sigui, que si fins ara llançar les basures ja costava diners, ara prepareu-vos per sentir-vos com a milionaris cada vegada que baixeu la basura. A més, han posat una taxa de 20 euros per a exàmens per entrar a l'Ajuntament. Ah, i si teniu un cotxe de més de 25 anys, doncs res, ja no teniu bonificació, ha de ser més vell. O el canvieu o el deixeu aparcat per sempre al garatge, que no sé més si està bé o no. I tot això es va aprovar al ple que es va fer el divendres. I el sector del moble del Sénia reclama protagonisme, m'explico. Aquest cap de setmana a la Sénia s'ha celebrat la 16a Fira d'Artesania de Fusta i la 11a Festa del Moble, tot junt. I què volen? Pues jo te contesto, que per això estic aquí. Doncs volen que el govern els tingui en compte per fer els mobles dels nous habitatges públics. Diuen que si hem de moblar 50.000 cases, per què anar a Ikea si tens a la Sénia? I tenen raó. A veure si els escolten, que entre construir les cases i moblar-les, el sector del moble ja es veu amb nous projectes fins al 2030 o massa allà. I aquest cap de setmana a Santa Bàrbara se va estrenar El Risc al Risc, que és una obra protagonitzada, atenció, per 12 persones grans, però no grans d'estatura, sinó grans d'edat, que exploren el desig. Tranquils, no és el que penseu, mal pensats. Parlen del plaer, però el plaer de viure de les coses tan normals com abraçar els nets o fer pa. O sigui, la vida quotidiana explicada, doncs, amb gràcia. Això sí, tenen més de 65 anys, però segur que no els hi falta energia. Així que, si voleu veure gent gran a tope, vivint a tope, doncs ja sabeu on anar. I anem a la punta de la Banya, a les Salines de la Trinitat, que han hagut de canviar l'accés per culpa de les inundacions. Resulta que l'isme del trabucador està pitjor que la connexió wifi de casa. Així que han mogut el camí uns quants metres per veure si aguanta. Mentrestant, des de la Fundació Salines Marines reclamen solucions urgents i una sortida marítima d'emergència. O sigui, que volen tenir un pla B per si un dia literalment tot acaba sota l'aigua. Això sí, no poden esperar massa perquè la regressió va més ràpida que una comanda d'Amazon Prime. I males notícies a l'esport del club de handball en posta femení, perquè acaben... Pues, han perdut una altra vegada. Va perdre aquest dissabte davant del Gavà per 28-32 amb 5 derrotes i l'Amposta, doncs, això, doncs, si porta 5 derrotes, doncs van continuant els últims. Tot i que les ampostines van donar-ho tot. Dissabte vinent juguen contra el Sant Vicenç dels Horts, que és el quart, i a veure si aquesta vegada la cosa, doncs, canvia, o com a mínim que el marcador sigui una mica més ajustat. I fins aquí l'informatiu express, que ja està. Doncs, si no teniu res que fer, doncs, feu coses. I ja està, és així, feu coses. Feu coses. I ja està, s'acabó. Ah, i escolteu Amposta Ràdio, que estem a la 87.8 de la FM i que m'he oblidat de dir que les 19 jornades de les lletres ebrenques va ser tot un èxit. Així que ja sabeu, ja podeu anar a la biblioteca a dir-li a tot l'equip de la biblioteca felicitats, perquè unes jornades com aquestes són brutals, i Amposta Ràdio, que estem aquí. Ja sabeu, WhatsApp, Instagram, Facebook i que nosaltres continuem aquí.